Bon dia. Els productors de mol·lusc del Delta de l'Ebre han introduït el cultiu d'algues per a l'alimentació a les badies del Fangar i els Alfacs. Les algues s'han sembrat en cordes a les plataformes productores de mol·lusc en una experiència pionera a la Mediterrània. L'objectiu és buscar alternatives al cultiu de musclo i ostra, cada vegada més amenaçat pel canvi climàtic. Esta és la notícia que els destaquem d'avui dijous 30 de març. Siguem com sempre, totes i tots, molt benvinguts a l'Ebre al dia. Els productors de mol·lusc al Delta de l'Ebre han començat a produir algues a les badies del Fangar i els Alfacs mitjançant un sistema pioner a la Mediterrània. Ho faran penjades en cordes amb el mateix mètode amb el que es produeixen els musclos i les ostres. Les algues tenen sortida com a producte alimentari i també al mercat farmacèutic i de cosmètica. Els productors de mol·luscos del Delta de l'Ebre han plantat avui les primeres macroalgues mitjançant el nou sistema de cordes. Ho han fet a les badies del Fangar i els Alfacs seguint un pla pilot efectuat els últims anys. Els productors volen explorar així aquesta nova forma de producció arran de la crisi que viu el sector del musclo i l'ostra com a conseqüència dels efectes del canvi climàtic. Les algues es produiran penjades en cordes de les mateixes estructures de fusta de les que ho fan també els mol·luscos i es vol aprofitar així el creixement de totes les espècies mitjançant economies d'escala. Tant la ulva lactuca com la ulva intestinalis són algues que es poden trobar aquí. Llavors el que hem fet és dissenyar uns protocols perquè creixin en cordes, com ha dit el director, per tal de poder optimitzar aquesta cria amb els musclos. Tot el que els musclos excreten, les algues són capaços d'aprofitar-ho per créixer. Llavors estem parlant de que, diguem, quan creixen els musclos, com més musclos hi ha, més poden créixer aquestes algues. I a més el delta és un lloc idoni per fer créixer això, i aquest riu aporta una quantitat de nutrients que poden fer servir aquestes algues per créixer també. Es tracta d'una tècnica pionera a la Mediterrània i que tot just fa pocs anys s'ha experimentat als països del nord d'Europa. Les previsions inicials apunten a que es podrien obtenir els primers 50 quilos d'algues ja el proper mes de juny. Aquesta agricultura d'algues a Europa no ha arribat, o ha arribat molt poc, no? I s'està començant a desenvolupar pels països del nord, com per exemple Noruega, Dinamarca i així. Allà el que fan és fan espècies de kelp, que són espècies que creixen en aigües fredes i que òbviament al Mediterrani no podem fer perquè no són espècies ni que siguin natives d'aquí ni que podrien créixer aquí, no? Llavors hem d'adaptar les tècniques que estan existents avui en dia per cultivar les espècies que puguem cultivar a casa nostra, no? Entre les aplicacions d'aquestes algues hi ha l'alimentació i també el mercat cosmètic. Es poden fer servir des del consum directe, tant en indústries com la nutracèutica, per obtenció de vitamines, ferro, i també això en usos cosmètics, per cremes i tota una sèrie d'usos com a gelificants i altres usos. La primera sembra s'ha efectuat amb diferents mides d'algues i ara l'IRTA farà el seguiment del seu estat de salubritat. Properament s'estudiarà també si les mateixes cordes poden fer una única collita o es poden utilitzar també per diverses campanyes. L'Ajuntament de Roquetes ha anunciat que en els propers mesos arribarà una nova activitat empresarial al municipi. Es tracta de l'empresa asiàtica Mood, una cadena de cuina japonesa amb diversos restaurants a Catalunya. I a Roquetes obrirà Koyo, un bufet lliure de gran format. Esta nova implantació donarà feina a una trentena de persones i s'ubicarà en una nau de 1.300 metres quadrats al polígon de la Ravaleta, a tocar de la carretera C12. El restaurant, de grans dimensions, podrà acollir fins a 300 comensals. Des de l'Ajuntament de Roquetes s'ha celebrat el dinamisme comercial i econòmic que podrà aportar un restaurant d'aquestes característiques al municipi.
El disseny del local arriba des de Milà, amb una aposta per espais diferenciats, amb molta llum i la destacada presència de plantes i també de l'aigua. La inversió serà important, però encara no està quantificada definitivament. S'espera que el restaurant pugui obrir les seues portes al mes de setembre. És una obra, com podeu veure, molt important, molt bonica, que crec que el territori a dia d'avui encara no en tenim i que és un goig tindre-la a Roquetes. Una obra que afiança els últims anys el canvi que està portant tant Roquetes com les Terres de l'Ebre. En el cas de Roquetes, aquesta legislatura s'han donat 90 llicències d'activitats noves. Això és un fet molt rellevant perquè al final és una generació de feina per a la gent de Roquetes i del territori. I d'aquestes 90, malauradament, hi ha hagut tan sols 3 baixes, però bueno, treballarem per a que això sigui creixent i en cap cas vagi per atràs. Esta setmana s'ha posat en funcionament l'ampliació de les instal·lacions del CAP de la Ràpita. S'ha construït un edifici annex de prop de 150 metres quadrats on s'han habilitat 6 noves consultes, 4 de les quals són per a pediatria i 2 polivalents i també 2 despatxos. La inversió l'ha fet el Servei Català de la Salut a través de l'ICS Terres de l'Ebre i ha estat de 248.000 euros. L'ampliació ha de donar cobertura i respondre a les necessitats dels professionals i dels usuaris, sobretot quan creix la població durant l'estiu. També permetrà l'increment dels nous rols professionals de l'atenció primària al centre. Per la posada en marxa i funcionament d'una annex ampliació que ha tingut lloc aquí en aquest centre d'atenció primària amb una inversió de més de 248.000 euros, un annex d'ampliació que suposen més de 150 metres quadrats per a la població i per als professionals de la Ràpita, que responen una mica a les necessitats d'estructura que hi havia. Una ampliació llargament reivindicada, no per gust, sinó per necessitat, perquè el CAP de la Ràpita, com tots els rapitencs i rapitencs que sabem, tenia un grau de pressió important i en esta ampliació, en aquestes 6 noves consultes, més de 150 metres quadrats de creixement, permetrà esponjar el que és la densitat d'ocupació a el que són les instal·lacions rapitenques. La plataforma per un nou hospital a les Terres de l'Ebre tem que l'elevada inversió que es farà a l'actual Verge de la Cinta hipoteque el futur del nou centre sanitari ja anunciat per Salut. A més, alerten a Patrimoni de la Generalitat que les obres dels aparcaments i de l'ampliació podrien perjudicar greument les muralles. Per això, des de la plataforma han enviat un informe al Departament de Cultura demanant rigor en aquestes obres. Creuen que col·locar un edifici, com seria el nou aparcament al fossat, pertorbaria la muralla i que per això s'estaria incomplint la llei. D'altra banda, la plataforma alerta que els documents de l'ampliació del Verge de la Cinta contemplen una vida útil de 10 anys i que, per tant, diuen, això faria endarrerir el nou projecte fins a d'aquí 15 anys. És per a cobrir unes necessitats assistencials a 10 anys vista. I això ho repeteixen diverses vegades. O sigui, que ells mateixos ens estan dient que des de que, bueno, que la primera reunió que vam tindre amb el conseller aquí a les Terres de l'Ebre, que ens va dir que això es faria ràpid, l'ampliació, ha passat ja un any. Més tot el temps que estem parlant, ne passarà un altre. Iniciaran les obres quan es inicien, si és que tot va bé, estem parlant no 10 anys, 10 més 5, i total que tornarem a estar 16 anys més esperant que es faci un nou hospital. O sigui que ens estan prenent el pèl constantment. És el requeriment que fem nosaltres a Patrimoni, mitjançant el qual els estem dient heu d'actuar en rigor de cara a la protecció de l'entorn. Perquè nosaltres entenem, com ha dit Miquel, que les obres que es volen fer aquí dalt no només poden condicionar la construcció del nou edifici, en aquest cas del nou hospital, sinó que a més poden representar un perill per l'entorn i pel valor patrimonial.
Per tant, crec que si tenim el que tenim i hem anat perdent coses per diferents motius històrics o urbanístics, seria una llàstima dir finalment que poguéssim perdre una cosa patrimonial. Només del que diem de l'impacte visual, ja, si avui en dia, comptant que hi ha el que hi ha, ja, potser no hauria de ser un lloc d'aparcament, una zona patrimonial, però bueno, hi ha el que hi ha, doncs, bueno, doncs fa la funció que ha fet i fa i doncs ja està bé. El president de la Generalitat, Pere Aragonès, ha inaugurat este dimecres a la tarda el nou Teatre Auditori d'Alcanar, que porta el nom del músic canareu José Antonio Valls. El cap de l'executiu ha destacat que es tracta d'un equipament de nivell nacional i ha posat de relleu la vitalitat cultural del municipi d'Alcanar. Prèviament, el cap del govern ha fet també una visita institucional a l'Ajuntament d'Alcanar. Estic seguríssim que les generacions futures parlaran de la posada en funcionament del nostre Teatre Auditori José Antonio Valls Subirats. I perquè estic segur que la societat que vindrà, en la societat que vindrà la cultura, tindrà com a principal mesura de riquesa i de salut cívica aquest tipus d'equipaments. Per tant, aquí a Alcanar, en un futur no molt llunyà, serem i som un municipi molt ric i en una salut cívica de ferro. I aquests equipaments, a les obres s'han vist, però detrás no han estat fàcils. El que ha tirat endavant un equipament com un auditori d'aquestes dimensions en moments molt complicats, que us he d'explicar jo, no? Ho heu viscut, per desgràcia, moltes vegades en molt poc temps, i això ha marcat. De fet, recordo l'última vegada que vaig estar aquí, i li dic a Joan, dic, hòstia, Joan, això serà complicat. Això serà complicat tirar-ho endavant. Però jo dic, Enric, ho hem de fer. Un teatre auditori preparat pels nous temps per seguir acollint cultura, per seguir acollint el teatre dels propis grups d'Alcanar, de la resta, també de la programació que impulsa el Departament de Cultura de la Generalitat de Catalunya i del qual també aquest espai formarà part dels diferents circuits d'activitats culturals, de l'excel·lent tradició de les bandes de música de les Terres de l'Ebre i en especial d'Alcanar, que sou un referent pel conjunt de Catalunya, que ajudeu a portar el nom del nostre país arreu. Seguim amb més qüestions. La sisena Fira Àgora d'Economia Social i Cooperativa se celebrarà el proper 15 d'abril a Ulldecona. L'edició porta enguany per títol Terres de Vida i vol trencar estereotips al voltant de la ruralitat. Enguany, la fira tindrà lloc en diferents carrers i places al voltant de l'Ajuntament i la Biblioteca d'Ulldecona i acollirà també diferents conferències i sessions formatives. Es podran conèixer les cooperatives ebrenques en funcionament i també es donarà assessorament a nous projectes empresarials. A la vegada, les cooperatives posaran en comú la seva tasca per crear sinergies i afavorir noves activitats econòmiques. Això no, que es vol mostrar que aquests projectes existeixen també a les Terres de l'Ebre i que mostren aquesta realitat que en lloc d'emmirallar-nos segurament als mons urbans, el que fan és bueno, tindre la nostra pròpia idiosincràsia, la nostra pròpia realitat i que les Terres de l'Ebre pues això són terres de vida molt àmplies i en molts de projectes de futur i que miren justament a això, no? Un futur diferent, en uns valors, en una manera de fer i de créixer diferent i que considerem que fan un món millor, no? Al final. El lema de Terres de l'Ebre, de Terres de Vida, sobretot en tota la idea esta de la ruralitat o la nova ruralitat, de com les situacions estan canviant i com les terres rurals, lluny de repetir o replicar models urbans, en la creativitat i la innovació que moltes de les entitats i les persones que estan creant i construint economia social donen resposta a molts de reptes, a reptes del territori, a reptes de les persones. La 15a edició de la Festa del Mercat a la plaça d'Amposta ja té data de celebració del 18 al 21 de maig. Enguany, l'eix temàtic d'esta festivitat seran les arts, enteses en el seu sentit més ampli. Així, la literatura, la pintura, la música, l'escultura, el cinema o l'arquitectura de principis del segle XX seran protagonistes d'una gran part de les activitats que conformaran el programa festiu. Tant és així que l'escriptor Sebastià Juan Arbó i l'escultor Soriano Montagut seran enguany els pregoners de la festa.
Des de l'Ajuntament d'Amposta s'ha presentat també el cartell d'esta edició, dissenyat per Adrià Merín, i que segueix una línia modernista, un estil que se centra en una figura femenina com a eix central en representació de l'art. La resta d'elements inclosos fan referència a detalls de les arts d'Amposta i el territori, així surten noms com Sebastià Juan Arbó, Joan Sunyer o Innocenci Soriano Montagut i referències a obres d'estos artistes. Entre les novetats d'enguany hi ha també la recuperació de la cursa enigmàtica. També està previst que les properes setmanes la festa del mercat estreni també nova plana web. I fonamentalment és una activitat que els ampostins i ampostines se l'han fet seua. I dic això perquè, a diferència de les festes majors, que sempre hem considerat que són unes festes que fem l'Ajuntament per a la ciutadania, la festa del mercat a la plaça s'ha acabat convertint en una festa que fa la ciutadania per a la ciutadania. Per tant, enguany anirà molt centrat en la figura d'estos dos personatges, que també seran els protagonistes del pregó de la festa del mercat. Un pregó que lo faran dos nois d'aquí Amposta, un que es diu Miquel Tomàs, i un altre, Jordi Fos, seran les persones que ens faran els papers de Sebastià Juan Arbó i no sé si Soriano Montagut. I faran un pregó, bueno, a dos bandes. És la primera vegada que també tindrem un pregó doble en dos pregoners. Mostra el potencial que va tenir fa 100 anys aquesta ciutat quan va passar a ser ciutat i el potencial de futur que té des d'avui, no? I mirant cap endavant. I jo crec que la festa té importància en això, pel valor que té des del punt de vista humà, històric, patrimonial, que serveix per a fer aquesta recerca i, per tant, coneixença de lo que són les arrels de la ciutat, de les famílies, de les persones i, en definitiva, de les Terres de l'Ebre també. Un any com tots els anys que venim fent té una inspiració modernista, perquè ja que estem fent una festa de recreació històrica, doncs, seguim la línia aquesta també de fer un cartell de recreació històrica també, igual que el programa, que és un diari. L'ampliació del Museu de Tortosa comptarà amb una nova sala dedicada als tres referents més destacats de la cultura tortosina de fa un segle, Francesc Gimeno, Antoni Casanova Estorac i Agustí Querol. La nova sala en mostrarà un total de 55 obres. Una part d'elles provenen del mateix fons municipal, però també es comptarà amb peces que formen part de col·leccions públiques i privades, entre les quals destaquen les del Museu Nacional d'Art de Catalunya, que aportarà 8 quadres, o del Museu del Prado, amb una obra cedida. Així mateix també hi haurà obres que formen part de fins a 7 col·leccions particulars, per a les quals l'Ajuntament de Tortosa ha aconseguit la cessió. Per tal de poder mostrar tota aquesta obra amb les condicions més òptimes, recentment han sigut sotmesos a un procés de restauració, tant per part de la Unitat de Restauració de Béns Mobles de la Diputació de Tarragona com pel taller d'Anna Ferran a Reus. A la nova sala hi hauran exposades 55 noves obres, 55 obres de les quals la majoria, 14 de 55, corresponen a fons que ja teníem com a ajuntament, però que no els havíem encara mostrat dintre de que és una única sala, i a la vegada també la resta ens corresponen a fins a 9 col·leccions particulars. En aquest cas tenim obres que corresponen a pinacoteques, com és el cas de llocs importants, de museus importants, com el Museu Nacional d'Art de Catalunya, o també una que correspon al Museu del Prado. Les degradacions que tenien eren derivades d'haver estat en un sistema de muntatge amb uns passepartús adherits directament sobre els dibuixos. S'ha fet un tractament de desacidificació, que consisteix en neutralitzar l'acidesa del suport de paper dels dibuixos amb un aport d'una reserva alcalina. I la característica potser més important a destacar en el sistema de muntatge i d'emmarcament nou és en aquests dibuixos que tenen envers i revers, que s'han muntat amb un sistema per tensió, que s'ha posat perimetralment unes tires de paper japonès adherit, de manera que s'ha posat passepartout a un costat i a l'altre, i també vidre a un costat i a l'altre, de manera que es pot visualitzar donant només la volta al marc, tant l'envers com el revers. I després del repàs a l'actualitat, seguim el programa ara amb el bloc que dediquem a repassar la premsa del dia. Ens acompanya el Dani Camacho. Bon dia.
On comencem? Avui comencem per ebredigital.cat, ja arribem a la Setmana Santa, per tant, notícies relacionades. La passió de Vilalba dels Arcs destaca ebredigital.cat, una visió quilòmetre diferent, quilòmetre zero, on hi tenen cabuda les dones i la gent humil, per tant, un reportatge d'esta passió de Vilalba on té una altra mirada sobre esta passió. I també una altra notícia sobre Setmana Santa, 1 miler de persones participaran en els actes de la Setmana Santa a Tortosa. També podem llegir que la família, les arrels i la sembra de l'arròs al Delta de l'Ebre conflueixen al curtmetratge Un soroll llunyà. Se tracta d'un reportatge d'Adrià Guixens que s'endinsa a la història intimista d'un jove català d'origen xinès en un curt que forma part del Festival d'A de Barcelona. Per tant, un curtmetratge on el Delta de l'Ebre és el protagonista. Passem ara a imaginarradio.cat, que destaca que les Terres de l'Ebre assoliran els 30 graus, però les temperatures se normalitzaran de cara al cap de setmana. També recordar que parlem de temperatures, que avui ha tornat a pujar l'alerta per risc d'incendi, per aquesta pujada de temperatures. Per tant, agents rurals recorden que s'ha de previndre molt a l'hora també de fer sortides al camp per aquestes pujades de temperatures. De moment, el matí ha començat una mica tapadot, per dir-ho així, almenys a la zona esta litoral de les Terres de l'Ebre, però tot apunta que se reforçarà el vent mestral i que al llarg del dia incrementaran les temperatures, i això, que podem arribar a 26 o 30 graus, que per a un estem a 30 de març avui. Sí. No sé on arribarem. A 30 graus potser cobra algun rècord i tot. Passem ara a la guaita.cat, que destaca una entrevista amb l'alcalde d'Amposta, en Tomàs. Diu haver estat capaç de posar la primera multinacional a la nostra ciutat, em motiva molt. El candidat d'Esquerra Republicana avalua les possibilitats i els projectes per encarar un tercer mandat i veu factible que sigui una tercera majoria absoluta. Per tant, notícies polítiques també als diaris digitals. Passem ara a les portades en paper. Comencem pel Diari de Tarragona, que destaca el tramvia al 2028. Se tracta d'un projecte, d'un tramvia entre diferents ciutats del Camp de Tarragona, entre Cambrils, Salou, Vilaseca, Reus i Tarragona, i que ja estarà llest l'any 2028. També recordar que, per exemple, aquí a les Terres de l'Ebre també s'està estudiant un tren tramvia entre el Canet i Tortosa. Sí, jo aquest matí escoltava la notícia i he pensat potser el preludi d'aquest tramvia a les Terres de l'Ebre, que sabem que s'ha fet un estudi informatiu per veure si és viable, i quan he escoltat la notícia he pensat segurament el mateix que molts, no?, de si serà el preludi del que pot acabar passant també a les Terres de l'Ebre en aquest tramvia que uniria, en aquest cas, Tortosa i les cases d'Alcanar. Exacte. Dani, ho deixem aquí. Se'ns ha acabat el temps. T'agraïm moltíssim que hagués estat un dia més al programa. Gràcies. Fins demà. Bé, fem ara una petita pausa i tornem tot seguit a l'Ebre al dia amb l'espai de l'entrevista.